Màquina automàtica de segellat de llaunes al buit, tot el cos d'acer inoxidable, principi pneumàtic P, servomotor, sistema de control PLC. L'equip està especialment dissenyat per al segellat de llaunes de carn. Després del segellat, es troba en un estat de pressió negativa i es pot utilitzar per cuinar. Assegura l'estabilitat de qualitat de la vida útil dels aliments, i és un equip ideal per segellar aliments en conserva.